Bon dia, senyors i senyors. Doctor Laporte, honorables consellers, senyor alcalde, excel·lentíssims i magnífics senyors rectors de les universitats catalanes, senyors presidents dels Consells Socials, iniciem l'acte d'homenatge a l'honorable senyor Josep Laporte. Jo els he de comunicar, com és prou evident, que malauradament aquest acte no podrà ser presidit pel president de la Generalitat, perquè per motius que tots vostès poden imaginar-se, el president ha de romandre tot aquest matí al seu despatx. Per tant, excusant la seva presència, que m'ha dit que els hi digués molt personalment i que ho sentia molt, iniciem doncs aquest acte amb la intervenció de l'excel·lentíssim i magnífic senyor Carles Solà, rector de la Universitat de Barcelona, Autònoma de Barcelona, qui farà una explicació del significat i del contingut d'aquest acte. Honorables consellers, excel·lentíssim comissionat per l'Universitat de Recerca de la Generalitat de Catalunya, magnífics i excel·lentíssims rectors de les universitats catalanes i presidents dels Consells Econòmics i Socials, senyor alcalde, síndic de greuges, digníssimes autoritats, benvolguts amics, honorable doctor Laporte. Unes breus paraules per presentar el sentit d'aquest acte que va sorgir arran de l'acabament del mandat del doctor Laporte com a comissionat per a universitats i recerca de la universitat, de les universitats catalanes, de la Generalitat de Catalunya, perdó. En aquell moment els rectors de les universitats catalanes i comptant immediatament amb la participació, amb l'adhesió del president de la Generalitat de Catalunya, vam pensar que era un moment adequat per a trobar-nos en un acte senzill, però alhora intens en els sentiments, per tal de fer-li arribar a en Josep Laporte una mostra del nostre reconeixement a una tasca tan intensa i perllongada de dedicació a la nostra nació i a la Universitat Catalana. Que l'acte d'avui tingui lloc a la Universitat Autònoma i és per a nosaltres un motiu més de satisfacció, i en nom de la nostra universitat és un honor donar la benvinguda a tots els membres de la comunitat universitària i les personalitats que avui ens apleguem al voltant d'en Josep Laporte. Té la paraula el doctor Josep Salvà, que parlarà del perfil científic del professor Josep Laporte. La vida de Josep Laporte ha estat molt plena, sempre en contínua activitat. Una gran part de la mateixa ha estat dedicada al conreu de les ciències biològiques, especialment en els camps de la farmacologia, la fisiologia i l'endocrinologia. Amb una bona formació bàsica, arribar als vols dels anys 50 al laboratori de farmacologia, el jove Laporte, procedent del camp de l'endocrinologia clínica. Allí ens trobàrem i durant més de 35 anys hem col·laborat en tasques docents i de recerca. Em crec doncs qualificat per parlar de l'obra científica del meu company, que conec bé perquè l'he viscuda. Activitat científica. El professor García Valdecasas aplegà al seu voltant una colla d'actius col·laboradors, entre els que regnava un afany de treball intens i una bona harmonia. Fruit d'això foren el gran nombre de treballs que l'Escola de Farmacologia de Barcelona produí, i en la majoria dels quals trobem l'empremta de Laporte. Són notables els treballs de Laporte sobre la funció tiroidea i la seva modificació per fàrmacs. Mitjançant enginyoses tècniques de consum d'oxigen en recinte tancat, demostrar l'acció antitiroxínica de la reserpina. També trobar que algunes vitamines com la A frenaven l'activitat de la tiroides. En canvi, diferents tranquil·litzants o neurolèptics no tenien activitat antitiroidea directa. Estudiat mitjançant la producció d'un goll experimental, l'acció sinèrgica o antagonista de diferents medicaments. Aquesta tècnica serví per valorar l'activitat respectiva de les hormones naturals T4 i T3 i dels extrets de tiroides
i la caseïna artificialment iodada. En uns temps on encara la farmacocinètica gairebé no existia, ell estudià el metabolisme d'alguns fàrmacs, com els derivats salicilats i el nou antirreumàtic àcid gentícic. També la influència de substàncies que reduïen l'eliminació urinària dels antirreumàtics. Utilitzà per això l'aleshores novella tècnica de la cromatografia sobre paper. Cal tenir en compte la importància dels resultats obtinguts amb els reduïts medis d'aquell temps comparats amb els que avui es disposa. La terapèutica enzimàtica i el paper fisiopatològic d'alguns enzims foren també objecte d'estudi per Laporte. En Puig, Mosset i Valdecasses produïren una sèrie de treballs sobre l'enzim lipoxidasa de la soja. Aquesta substància tenia activitat hipotensora, deguda segurament a una interferència amb l'acció de l'hipertensina. Un enzim hepàtic, l'hepatocatalasa, resultà posseir, segons els seus treballs, una sèrie d'activitats d'interès terapèutic, com són disminució de l'uricèmia i de la colesterinèmia. L'acció hipocolesterinemiant fou demostrada experimentalment en animals sotmesos a tècniques hipercolesterinemiants i heterògenes mitjançant la injecció d'un tensioactiu. Seria allargar excessivament aquesta relació comentar tota l'activitat de recerca experimental i clínica de Josep Laporte. Un gran nombre de publicacions, moltes revistes de prestigi internacional i comunicacions a congressos donen fe de la seva trajectòria científica. Fou assidu de les reunions nacionals de fisiologia i farmacologia i de les internacionals de farmacologia i de terapèutica. Activitat docent. No podem oblidar que Laporte no s'ocupà solament de la tasca sempre agradable de la recerca i l'estudi. L'ensenyament fou una altra de les seves vocacions. Al llarg de la vora 20 anys com a professor auxiliar, compartí les tasques docents amb el seu mestre Valdecasses. Les classes de Laporte eren apreciades per la seva claretat i documentació, fent fàcil l'assimilació de la tantes vegades feixuga farmacologia. Prova d'això són les vocacions que despertant els seus deixebles, molts dels quals són avui al seu torn docents. Per això, la seva darrera lliçó a Barcelona, abans d'anar com a catedràtic a Cadis, omplia vessar d'alumnes i exalumnes l'aula de farmacologia. El seu pas per Cadis i després per València és recordat amb afecte i agraïment pels que tingueren la sort de tenir-lo per mestre. Però on plenament desenvolupà Laporte i la seva capacitat docent fou a l'Autònoma de Barcelona, en la que contribuí de manera decisiva a la posta en marxa de la nova Facultat de Medicina, situada aleshores a l'Hospital de Sant Pau. Amb molt encert, Vicent Villar Palací, primer rector i fundador de la Universitat Autònoma, cridà a Laporte que vingué com a titular de la nova càtedra de farmacologia clínica. Laporte dirigí amb encert el Departament de Ciències Fisiològiques i es voltà aviat d'una colla de col·laboradors, molts dels quals ocupen avui llocs importants a la universitat i a l'administració. Al mateix temps que promocionava la recerca i organitzava el departament, complia amb les tasques docents, ensenyant farmacologia bàsica i farmacologia clínica als alumnes de medicina i participant en cursos de postgrau, formació continuada i conferències a la pròpia facultat i a altres centres. Un aspecte important de la funció docent és la tasca rectora de la comunitat universitària. Amb sobrats mereixements fou elegit el 1976 rector magnífic de la Universitat Autònoma, que fou Laporte el quart rector de la nova universitat. En aquell moment, acabada feia poc la dictadura, els problemes no mancaven. Laporte demostrà alhora fermesa i habilitat, duent una política d'engrandiment material i organitzatiu de la universitat i dels organismes que en depenien, com l'Institut de Biologia Fonamental, que es convertia en un prestigiós centre de recerca. Cridat pel govern de Catalunya a funcions executives com a conseller, primer de Sanitat i després d'Ensenyament, no perdé mai el contacte amb els seus antics col·laboradors i companys de treball, participant en les activitats de les societats i acadèmies a què pertanyia. Tant en el seu lloc de conseller d'Ensenyament com després com a comissionat d'Universitats i Recerca,
treballar activament per engrandir l'oferta docent de les universitats catalanes i millorar el seu nivell i prestigi. Activitats relacionades. Com era d'esperar d'una personalitat tan forta i amb una capacitat de treball inusual, el camp d'activitat de Josep Laporta no restà limitat a l'àmbit de la universitat. No ens ocuparem, altres ja ho faran, dels aspectes d'home polític i de cultura, però volem assenyalar dos objectes importants: les seves relacions internacionals i la tasca com a editor de publicacions científiques. Les seves relacions internacionals han estat àmplies i en les millors escoles de farmacologia del món. Les seves estades al laboratori de farmacologia del professor Peyton el posaren en contacte amb el medi farmacològic anglosaxó i el treball al prestigiós Institut Mario Negri del professor Garattini amb el llatí. Tingué també molta relació amb els farmacòlegs francesos, en especial de París, Tolosa de Llenguadoc i Montpellier. A través dels congressos internacionals, tant a Europa com a Amèrica, feu conèixer els seus treballs i mantingué les seves nombroses relacions. El reconeixement dels seus mèrits en algun d'aquests aspectes ha estat el nomenament de comandador de l'Orde de les Palmes Acadèmiques que li ha atorgat fa poc el govern francès. Sempre fou Josep Laporta un home de llibres, que no sols se'ls llegia, sinó que també els feia. Només voldria destacar-ne alguns en els que Laporta fou la clau de volta o el promotor. El 1965 aparegué el llibre en dos volums, Patologia farmacològica, del que fou editor i un dels principals contribuïdors, Josep Laporta. La importància de l'obra és que és un dels primers llibres del món dedicat a l'estudi complet del que avui en diem patologia iatrogènica. El 1969, essent ja catedràtic a Cádiz, promogué i edità el llibre Bases farmacològiques de la terapèutica medicamentosa. Aquesta obra fou molt important, ja que fou el primer tractat de farmacologia bàsica, on s'estudiava l'aleshores naixent farmacocinètica i es posaven les bases de la farmacologia clínica i dels ensajos clínics. Dues edicions s'esgotaren en poc temps. A partir del 1970, edità Laporta una sèrie de monografies anuals, Avanços en terapèutica, d'àmplia difusió a l'estat espanyol i a Hispanoamèrica. Cada any, amb excel·lents col·laboracions nacionals i estrangeres, es posaven al dia temes d'actualitat. Un aspecte que no podem oblidar és la contribució de Josep Laporta al desenvolupament i progrés científic de la indústria farmacèutica catalana. Durant molts anys prestà ajut als departaments d'investigació d'importants indústries farmacèutiques, directament o a través dels projectes i valoracions que es duien a terme a la Facultat de Medicina de Barcelona, on exercia la seva funció acadèmica el professor Laporta. És difícil, en una breu exposició, comentar tots els aspectes científics d'un home tan prolífic. Em plau poder fer-ho en aquest moment en què la Universitat Autònoma fa públics els seus mèrits, i em felicito jo mateix d'haver pogut fruir tants anys de la bona companyia d'aquest model d'universitari i home de bé que és i ha estat el professor Josep Laporta i Sales. Gràcies, doctor Salvà. Té la paraula ara el doctor Gonçal Lloberes, que parlarà del què ha significat Laporta per a la política i què ha significat la política per a Laporta. Autoritats acadèmiques, autoritats socials, autoritats polítiques, companys i amics, senyores i senyors, professor, estimat professor Josep Laporta. En primer lloc, no vull deixar de dir que aquesta oportunitat de dir unes paraules breus però sinceres, vull dir, cap d'elles feta, dita simplement des de la cortesia. Tenir aquesta oportunitat de dir aquestes paraules amb un homenatge públic a una persona admirada i estimada és una ocasió, doncs, que produeix especial satisfacció. Em dono les gràcies d'aquesta ocasió, doncs, a qui ha fet possible des de l'organització, des del rectorat d'aquesta casa, aquesta presència meva en aquí. Què ha significat Laporta per la política? Penso que quan els màxims responsables de la política catalana van pensar
en el professor Laporte com a possible col·laborador a molt alt nivell per assolir els objectius de govern de la Generalitat, valoraren, sens dubte, la feina ben feta com a rector de la Universitat Autònoma de Barcelona. Però penso també que varen valorar la seva personalitat, entesa no simplement com una caracterologia, sinó com també l'existència d'una escala de valors que feia d'aquesta personalitat una persona singular, una persona inaudible. Però també la seva capacitat per assumir responsabilitats polítiques des d'una catalanitat autèntica. No era tan sols, tot i sent molt, una qüestió de currículum acadèmic el que va permetre aquella decisió. Doncs bé, no és difícil afirmar que el doctor Laporte aportà des de la Conselleria de Sanitat, que per cert acceptà amb entusiasme malgrat l'eslògan que s'aplica a si mateix de jo no sóc metge, jo no faig de metge, unes qualitats importants i variades. Citaria una intel·ligència ordenada i ordenadora. Hi ha gent que té ordre per al servei de si mateix. Laporte ha demostrat al llarg de la seva peripècia política que té una intel·ligència ordenada i ordenadora també per la societat, per l'ordenació de les competències que la societat li hagi anat donant. Té, a més, quin dubte hi ha, un contingut cultural i científic, entenent, a més, aquesta diferència entre cultural i científic, en tant que no ha sigut simplement una connexió entre ciència i tècnica, sent aquesta, no obstant, imprescindible en la seva feina, sinó en tant que ha tingut també sempre una teoria de l'home, una teoria del país, una teoria de moltes coses lligades amb aquella escala de valors que comentàvem. Laporte ha tingut i té una sensibilitat estètica i literària. No és difícil trobar-lo a certs museus, no és difícil trobar-lo a certes sales d'exposicions i realment tenir tertúlia amb ell sempre acaba a ser parlant també de llibres. Com m'ha dit ara fa poc el professor Salvà, doncs sense llibres no s'entén res de la vida de Laporte i aquests llibres certament no sempre han sigut llibres de ciència, han sigut també aquells llibres que en les tertúlies, en els amics, ens intercanviem, si més no, per dir, has llegit ja, et recomano que llegeixis, no cal que llegeixis tal llibre. Laporte té també una gran capacitat de reflexió, no sols en el sentit de que pensa, medita, sospesa les decisions, sinó en tant que reflexió també crítica i autocrítica. I inclús amb un punt moltes vegades d'aquesta ironia, d'aquesta antipedanteria que el sentit de l'humor dona i que sobretot ell entre els amics cultiva amb extraordinària gràcia, per dir-ho així, perquè jo sé de molta gent que quan ha sabut que alguns acudits explicats en petit comitè per Laporte era ell qui l'havia triat per explicar-lo i com l'havia explicat, s'han emportat una certa sorpresa. Aquí apareix, evidentment, aquest gustós testimoni d'haver compartit moltes hores d'amistat amb ell. Té també, Josep Laporte, un equilibri entre llibertat i equitat, això que tant preocupa a Bobby últimament, que és fàcil de proclamar i no és fàcil d'assolir. Té, a més, una capacitat didàctica pròpia, no sols d'un catedràtic d'universitat, que és el que fonamentalment ell ha sigut o va ser en un moment donat, sinó pròpia també d'un educador sanitari. Un educador, educació sanitària, tema prioritari avui dia, des de la sanitat, tema també pel seu contingut en l'educació també sanitària, prioritari, ensenyament. Té Laporte, a més, un gest personal discretament antidemagògic, sense arribar a el que Ortega en deia el pathos de la distància que fa a la gent de vegades antipàtica. En canvi, ell té, repeteixo, aquesta discreció en un gest que facilita un sentiment jeràrquic,
però un sentiment genèric dels qui treballen amb ell i proclamen que, a més d'admirar-lo i respectar-lo, l'estimen. Combinació no sempre fàcil. La corbata de llaç, simètrica, però feta a mà, i la seva passió pel Barça, feta evidentment doncs, de patiments i d'alegries, doncs, són també explicats des d'aquest conjunt de peculiaritats que també l'acosten en el que diríem el poble. Cal insistir en que la fidelitat al país, a la seva llengua, a la seva història, des de la convicció democràtica, el seu projecte polític són indiscutibles, més aviat sona a obvietat comentar-ho en tant que aportació de Laporte a la política. Segona part. Què ha aportat la política a Josep Laporte? La política li ha donat a Josep Laporte, em sembla a mi, una oportunitat extraordinària per demostrar que darrere de la seva esplèndida i cultivada racionalitat hi ha efectivitat, entusiasme, passió. Sense aquestes emotivitats, doncs la política no es viu plenament i ell l'ha viscuda plenament. La política li ha proporcionat, sens dubte, grans satisfaccions, probablement algun disgust, però tant en un cas com l'altre, una bona ocasió per mostrar la seva capacitat per mantenir-se serè i prendre les decisions moltes vegades gens fàcils. També dintre seu hi ha d'haver hagut alguns canvis culturals, perquè modificar la realitat social des d'una càtedra era un bon repte, instruir, educar, però passar del laboratori a una conselleria és també una mena de reconversió qualitativa, i passar de la recerca a la conselleria d'ensenyament i el comissionat, és a dir, passar de fer-la la recerca a promocionar-la, doncs també representa un canvi substanciós en la seva relació amb la realitat social. Aquestes obligacions de governar motivaren en Laporte de manera progressiva, crearen una imatge de ciutadà, d'universitari i de personatge ineludible en la llista d'homes que un país, una administració en el sentit més noble de la paraula, no deixa mai de tenir en compte. Josep Pla haguera pogut dir Josep Laporte, un homenot. Però on jo voldria posar èmfasi és en la seva decisió de passar de l'actitud que significa acceptar una altra responsabilitat de govern com a independent en relació a l'estructura doncs, d'un partit polític a un compromís ben definit ideològicament en el ben entès que els sentiments i les idees ja hi eren. Perquè l'evidència formalitzada suposa una nova exigència en si mateix. Penso que Josep Laporte va entendre que aquest compromís no li treia llibertat i, en canvi, li augmentava l'autenticitat. Voldria afegir que un gest d'aquesta naturalesa, en temps d'un cert escepticisme en relació al compromís polític, és molt pedagògic per l'educació sociopolítica de la població. Inclús en aquest sentit, Laporte ha sigut, un cop més, un bon mestre. Moltes gràcies. Bé, a continuació, el doctor Oriol Casasses ens parlarà de Josep Laporte al servei de la cultura. Digníssimes autoritats, amics tots, en qualsevol exposició, i sobretot en una conversa, és una mesura de bona entesa començar precisant els límits conceptuals dels termes que hauran de ser emprats i establir a més, si és possible, és clar, un acord sobre el sentit del mot o les expressions. És una conducta que situa els oients, que els avisa del tema que escoltaran i que en el cas d'un diàleg evita de segur situacions d'enfrontament incòmode derivades de possibles discrepàncies en les definicions. Si cal fer referència a la cultura, unes precisions prèvies es fan imprescindibles perquè probablement pocs conceptes són entesos i han estat entesos al llarg del temps de maneres tan diverses. De les moltes definicions que s'han fet, inspira una gran simpatia la d'un mestre de Bolonya,
Filippo Veroaldo Vell, dels últims anys del 400, diu: la cultura és amistat, o sigui, un vincle entre home i home que no coneix distàncies ni de temps ni d'espai. Un vincle entre els homes, més enllà del miop petit entorn d'un moment, per damunt de l'egoista localisme d'una circumstància. Si he de parlar de la participació de Josep Laporta en l'aventura cultural, em plourà de fer-ho des d'aquest punt de partida. L'esforç de Josep Laporta en el camp de la cultura ha estat dirigit pràcticament d'una manera exclusiva cap a la cultura de la salut. Deia, l'esforç de Josep Laporta en el camp de la cultura ha estat dirigit pràcticament d'una manera exclusiva cap a la cultura de la salut. Ara, si entenem cultura, el vincle, el lligam, com a creativitat, com el treball encaminat a la transformació del medi físic o mental, per tant, per tal d'adaptar-lo a les necessitats físiques o mentals de l'home o del grup humà, i si entenem salut en paraules de Laporta com un projecte personal que té quelcom de conquesta, si admetem que tots i cadascun de nosaltres ens hem de sentir responsables de la nostra pròpia salut, i si acceptem que la salut, són paraules de Laporta, aquest bé tan fugisser i gairebé inassequible, és cosa de tots, si entenem cultura i entenem salut en aquests termes, ja no sé si l'esforç unidireccional del Josep Laporta s'ha dirigit cap a la cultura de la salut. El treball de Laporta han estat múltiples, tots els possibles. L'Institut d'Estudis Catalans i la seva filial, la Societat Catalana de Biologia, l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya i de Balears, la Universitat de Prada, la col·lecció de monografies mèdiques, els congressos de metges i biòlegs de llengua catalana, la Reial Acadèmia de Medicina de Catalunya i, per descomptat, la Universitat Catalana. Des de totes aquestes responsabilitats, Laporta ha contribuït a refermar els vincles entre els homes, d'aquí i de més enllà, dels homes d'avui amb els mestres d'ahir i, sobretot, amb els que un dia, demà, escriuran la nostra història. En aquells desventurats anys que el nostre poble sofria el flagell de l'urc i de la incomprensió, l'Institut d'Estudis Catalans maldava per afirmar la seva existència i convocava, amb l'ajuda de benemèrits mecenes, el tradicional cartell de premis. L'any 1953, el Premi Josep Massot i Palmés fou atorgat a Josep Laporta. El treball sobre la farmacologia de la coagulació fou editat amb una gran dignitat, tot i que, per estrany que sembli, la seva impressió i la seva distribució havia de ser feta en la clandestinitat. A cap observador no li passa desapercebut que l'aportació del nostre homenatjat, ultra el seu indiscutible valor científic, té el clar propòsit de contribució a l'esforç de mantenir viva una cultura i de mantenir apta la llengua que li és vehicle. Després, així que la Societat Catalana de Biologia, de la mà del mestre Alzina i Bofill i per la tenacitat de Pere Babot, reprengué les activitats, interrompudes per la repressió de postguerra, Josep Laporta hi participà activament, bé científicament, el col·loqui del 64 sobre colesterol, per exemple, bé en les tasques directives, que recordem-ho, refermar el vincle entre els navegants d'una mateixa barca és ben sòlidament una acció cultural. Els temps eren difícils, plens de trencacolls, i sort n'hi hagué del coratge d'uns quants. Josep Laporta fou elegit president de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques l'any 70. L'acadèmia sempre ha estat un reflex de la vida del país, de les inquietuds del país. Laporta, amb l'experiència de la seva presidència, un dia va dir:
Des de la seva fundació fa més de 100 anys, l'Acadèmia ha servit d'anexa d'unió entre els seus membres, neguitosos de comunicar-se i de comentar observacions i experiències. Però no és menys cert que també, dintre les seves possibilitats forçosament limitades, l'Acadèmia ha intentat pal·liar els dèficits de l'ensenyament de la medicina, que tant pel que fa als estudiants com als metges ja titulats, han estat i segueixen sent tan greus a casa nostra. D'altra banda, fent honor al seu nom, de Catalunya i de Balears, l'Acadèmia ha intentat reiteradament no limitar les seves activitats a Barcelona, ans estendre-les a tot el seu àmbit territorial. Durant la presidència de Laporta, la joventut mèdica de l'Acadèmia celebrarà una sessió de reivindicació de la total aptitud del català científic i la urgent necessitat de la seva recuperació. D'aquesta sessió, amb l'impuls de Laporta, sorgí el 1974 el vocabulari mèdic, que en el camp de les ciències mèdiques és el primer esforç d'actualització terminològica des del venerable diccionari de medicina de Manuel Corachán, del 36. La redacció del vocabulari fou laboriosa i exigí hores i hores de treball, de consulta, d'assessorament i de contrast d'opinions. Josep Laporta, amb el seu consell i el seu bon criteri, hi fou sempre present. Després, Laporta saludava la seva aparició amb l'esperança que, malgrat les seves limitacions, sigui un pas més en el difícil camí de la normalització de l'ús de la nostra llengua. La convicció que, malgrat totes les traves, calia, decididament, tornar el català a la seva antiga categoria d'idioma de cultura era, sortosament, molt estesa. I era compartit el convenciment que molts dels problemes del llenguatge científic eren comuns a les diverses disciplines. Els fets. A Prada, l'agost de 1973, en el marc de la Universitat Catalana d'Estiu, tingué lloc una taula rodona de segur la primera de la nostra història sobre el tema el català llengua d'expressió científica, en la que participaren físics, químics, biòlegs, enginyers i metges, un dels quals era, és clar, Josep Laporta. D'aquesta taula en derivà un manifest, del qual Òmnium Cultural en difongué uns 30.000 exemplars, que entre altres declaracions deia: entenem que l'ús de la llengua pròpia, ultra un dret inalienable, constitueix, per dignitat, un imperatiu indefugible, o bé manifestem que l'ús del català en el treball científic quotidià és irrenunciable per als homes de la ciència de la nostra comunitat cultural. Signaven el manifest més de 200 científics. Josep Laporta, des del 69, formava part del Consell Editorial de la Col·lecció de Monografies Mèdiques. Aquesta col·lecció, segons paraules del Zini Bofill, era una empresa ambiciosa i agosarada, ambiciosa perquè pretenia posar a les mans de tots els metges dels països catalans uns textos dignes en un llenguatge digne, agosarada perquè havia de salvar un hiat de més de 30 anys en l'ús del català com a expressió del pensament i de la tècnica mèdica. L'interès científic de cada un dels textos de la col·lecció és innegable, però tampoc no ofereix cap dubte que les monografies mèdiques d'aquells anys tenien voluntat d'afirmar la vigència de la nostra veu. I així, tots els que feren possible la realització de la col·lecció ho saben molt bé, els promotors, els mecenes, el membre del Consell de Redacció i els del Consell Editorial, i els autors, com Josep Laporta, que ho fou d'una magnífica i molt actual monografia sobre les drogues. L'any 78, Josep Laporta fou rebut com a membre numerari a la Reial Acadèmia de Medicina de Barcelona, els components de la qual, aquell 21 de maig, els digué: tingueu la seguretat que a partir del meu ingrés tindreu amb mi un company disposat a col·laborar esforçadament amb tots vosaltres en les altes missions d'aquesta digníssima corporació. L'any 79, Josep Laporta fou elegit membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Era com una altra baula de la cadena que, procedent dels August Pissunyer, Ramon Torró i Miquel Àngel Fargas, i passant per Pere Domingo, Antoni Esteve i Alzina i Bofill, va cap als nostres continuadors, els joves, que, com deia el mestre Pissunyer, a ells va el meu crit, en ells tota l'esperança. Una altra de les empreses d'afirmació i d'edificació que els metges han dut a terme és l'aventura dels congressos de metges i biòlegs de llengua catalana.
nasqueren l'any 13 amb la inequívoca intenció de sumar-se al desvetllament cultural i nacional de la primera dècada del segle. El primer congrés universitari català, el primer congrés internacional de la llengua catalana, la creació de l'Institut d'Estudis Catalans i de la Biblioteca de Catalunya, etc. I participaren científics de les comarques catalanes, de les illes, del País Valencià, de la Catalunya del Nord, i se celebraren amb regularitat fins a la dictadura de Primo de Rivera. Es reprengueren l'any 30 per tornar una interrupció aquesta de 40 anys, de l'any 36 al 76, any que a Perpinyà Alsina i Bofill presidiu el Congrés de la Represa. Amb raó s'ha parlat d'aquests congressos com d'un fet de llibertat. Josep Laporta presidí l'any 80 l'11è Congrés. Acabar el seu discurs inaugural amb aquelles paraules d'August Pissunyer que han esdevingut tot un símbol i ben bé una consigna. És pel nostre treball, sobretot, que serem patriotes, perquè si el saber és la fruïció, el saber és també la força. I encara ha tingut temps Josep Laporta per ocupar el càrrec de rector del 76 al 80 d'aquesta universitat autònoma. Ha lluitat per la reforma dels plans d'estudis, ha defensat una major autonomia universitària, però pel que m'arriba, deia l'any 93, veig que no s'ha aconseguit de progressar gaire en relació al model antic. Penso que efectivament no s'ha passat de fer una simple reestructuració i que una eventual modificació positiva de qualsevol pla requereix una autonomia encara molt més gran de la universitat, que no hauria d'ésser tan tutelada acadèmicament com ho és ara. I encara té temps de pronunciar el discurs de resposta als dies d'ingrés a la Reial Acadèmia de Joaquim Tormos, de Ramon Trias i Fargas, de Cyril Rosman, de Josep Esteve i de Josep Maria de Moragues, i des de fa 2 anys de presidir i d'impulsar la Reial Acadèmia de Medicina, que ara no és de Barcelona sinó de Catalunya, i per exemple de portar el nom de Catalunya a Mèxic per agrair el seu nomenament d'acadèmic corresponent de l'Acadèmia Nacional de Medicina de Mèxic. I encara tenim, per exemple, d'anar a Alcanar l'any 89 a pronunciar el pregó de les festes quinquennals, quan és baixada la vila a la imatge de la Verge del Remei. I té temps per dir-hi que els homes i les dones han de gaudir de plena llibertat i han de poder dedicar una part del seu temps a la cultura, al lleure, a una formació integral que els permeti de contribuir a l'engrandiment del seu poble, la seva comarca, la seva pàtria i, en definitiva, l'engrandiment del món. Són paraules de Laporta. I encara ha tingut temps, per exemple, d'anar a Reus l'any 94, l'11 de setembre, per pronunciar una lliçó d'història i per dir que si bé la derrota d'aleshores fou, de fet, la culminació d'un procés de decadència cultural i política, fou contrarrestada la decadència per allò que podríem anomenar l'esperit del 12 de setembre. La immediata reincorporació a la feina i a la reconstrucció de Catalunya, malgrat la derrota i malgrat la situació d'opressió política. Venturosament, fa molts anys que Josep Laporta treballa per enfortir el vincle entre els homes, propers o allunyats, els homes de la seva generació, de les que en són model i de les de l'esperança. Vull dir que fa molts anys que treballa per la cultura i el seu esforç és per aconseguir que aquest vincle sigui sa, harmònic i responsable. Vull dir que fa molts anys que treballa per la salut de la cultura i amb eficàcia. Per això és just, tan just, que li donem les gràcies. Volia demanar-los disculpes a vostès i sobretot a Laporta per haver arribat tard, però poden estar ben segurs de que si amb un acte com aquest, en honor de Laporta, arribo tard és perquè tenia una causa més que justificada. Bé, dit això, cedeixo la paraula a l'excel·lentíssim i magnífic senyor Antoni Caparrós, rector de la Universitat de Barcelona, que parlarà en nom dels rectors de les 9 universitats catalanes. Honorable senyor president, honorables consellers, honorable doctor Laporta, excel·lentíssim comissionat, magnífics rectors,
presidents dels consells socials, distingides autoritats i personalitats del món universitari, senyores i senyors. Em sento aclaparat per una infinitat de sentiments. No és estrany. Aquesta situació d'avui recull un univers de connotacions, però tal vegada un d'ells vertebra tots els demés. Un cert orgull ple d'emocionada satisfacció que en devé honor al constatar el doble origen que el provoca. D'una banda, és un orgull gens autocomplaent i molt agraït que deriva dels que han volgut que els representés, els rectors de les universitats catalanes, els rectors del sistema universitari català. D'altra, i aquest sobretot, és l'orgull que brota de la dignitat mateixa de qui hem volgut fer objecte del nostre homenatge, el nostre estimat doctor Laporte. Justament per això, perquè parlo des del sentiment i perquè em sento molt proper a vosaltres, a mi rectors, i perquè a més em sento i em sentim molt vostre, doctor Laporte, pronunciaré unes paraules des de la meva memòria universitària, des de la meva biografia catalana que s'inicia durant els primers anys dels 70 a la meva arribada a la Universitat de Barcelona i a Catalunya. Des d'aquell mateix moment arranca un entramat de records originats per l'il·lusió d'una democràcia que era palpejada per molts de nosaltres quan repetien llibertat, amnistia, estatut d'autonomia. Records també del que somniaven per les nostres universitats. Així ho proclamaven. Volem una universitat democràtica, científica, autònoma i catalana. Però la memòria no només inclou conceptes, encara que aquests siguin plens de vivències. Les vivències i els conceptes són vehiculats per persones que al fer-se'n ressò es converteixen en objectius polítics i universitaris. I ben cert és que dins la meva memòria emergeixen millor les persones que lluitaven per les idees que no pas les idees mateixes. Són poques, però, les que a més de defensar-les les feien necessàries i possibles. Vos, doctor Laporte, ho heu fet sempre i sou una d'elles. Jo gairebé no el coneixia. Acabava d'arribar a Barcelona i vos éreu el rector d'una universitat que no era la meva. Però ben aviat vas començar a assistir a reunions conjuntes de representants de la Universitat de Barcelona, de la Universitat Autònoma de Barcelona i de la Universitat Política de Catalunya, presidides pels seus respectius rectors. Des de la distància acollidora, que és potser la condició de possibilitat de la vostra tolerància, aspectes tots dos consubstancials de la vostra personalitat, doctor Laporte, dins d'aquell escenari vas començar a interpretar en les vostres paraules i els vostres comportaments el que significava l'autonomia universitària i com s'havia d'entendre aquesta des de l'amor a Catalunya. Em varen fer comprendre que la universitat només pot ser ciència, cultura i servei a partir de la llibertat acadèmica i la plena autonomia. Molts dels aquí presents pensem que les quatre llibertats essencials de la universitat, la del qui ensenya, la del què, la del com i la del qui ha de rebre, són els referents bàsics del nostre servei universitari. Heu de saber, doctor Laporte, que també molts de nosaltres compartim aquella memòria i que la vostra imatge és la que ens proporciona aquest model universitari basat en la llibertat i en l'autonomia. I més encara, quan hem pogut veure com, durant els darrers anys, aquest mateix model ha inspirat fidelment el vostre comportament polític com a màxim responsable i principal artífex del sistema universitari català. Durant aquell llarg període, mai heu deixat de demanar a les universitats la modernització de les seves estructures de gestió i de control, l'optimització dels recursos, la pertinència funcional de les seves inversions. Sempre ho heu fet resistint-vos a la fàcil tentació a una creixent regulació normativa, convençut de que les universitats, baluars de la llibertat i de l'autonomia, són capaces de generar mecanismes de gestió i d'avaluació eficaços, transparents i socialment responsables
a partir de les seves pròpies tradicions culturals i la seva arrelada pluralitat interna. Durant tots aquests anys mai heu amagat a les universitats, ben al contrari, els nous reptes importants i creixents que planteja l'administració pública, la societat civil i els grups socials. Sempre ens heu animat a assumir-los i afrontar-los. Tanmateix, heu sabut transmetre'ns una fe engrescadora i radiant vers la nostra institució. I és que mai heu permès que aquests reptes deixessin de ser expectatives raonables i esdevinguessin amenaces inacceptables per a la llibertat i l'autonomia, saba de l'autèntica universitat i essència de la funció acadèmica. Amb vos, doctor Laporte, l'antic contrast entre la rellevància científica com a criteri universitari i la rellevància social com a criteri de finançament va començar a esborronar-se a Catalunya. Potser perquè vos, millor que ningú, heu exercit de ciutadà i heu sabut demostrar-nos que universitats i govern estan també poblats de ciutadans. I no només això, doctor Laporte, com a rector i com a conseller, com a conseller i com a comissionat, com a ciutadà universitari i com a governant, heu estat decisiu perquè dins de la nostra institució, dins de la nostra gran institució, dins de la nostra Generalitat de Catalunya, hagi començat a gestar-se la construcció d'un nou concepte d'universitat pública, ja no com una càrrega feixuga que cal subvencionar, sinó com una inversió a llarg termini en competitivitat econòmica, en desenvolupament cultural i en cohesió social. No es tracta ara de fer un rigorós repàs de les raons que ens han portat a retreure-vos aquest homenatge. Ho fem de la millor manera que creiem possible i esteu ben segur de manera autènticament sentida. Les meves paraules, que són nostres, que són de tots els rectors, han pretès sobretot expressar-vos el nostre agraïment i l'admiració i l'estimació que us proferim. Ho manifestem com a rectors de les universitats catalanes, com a responsables de les nostres comunitats universitàries i com a institucions que són de la Generalitat de Catalunya. Estem segurs que en rendir-vos aquest homenatge no fem més que ser fidels a la genuïna morality universitària, és a dir, es mantenim lleials al sentit dels autèntics valors que inspira l'ensenyament i la recerca universitària. Aquesta morality i aquests valors que heu representat i representeu millor que ningú d'entre nosaltres. Doctor Laporte, això i no altra cosa és el que pretenem que en aquest acte es proclami públicament. Moltes gràcies. Molt honorable senyor president, senyors rectors, senyors consellers, senyor síndic de greuges, senyor comissionat d'universitats, senyor alcalde, autoritats totes, especialment universitàries, senyores i senyors, benvolguts amics. Abans que res, moltíssimes gràcies a tots per aquest acte, certament immerescut i absolutament desproporcionat, però que no tinc d'amagar que per mi resulta molt emotiu. Voldria donar les gràcies en primer lloc al molt honorable president de la Generalitat per la seva presència, tot i les dificultats a què ell ha fet referència abans, que fa que aquest acte depassi un nivell estrictament universitari. I no cal dir, tinc de donar les gràcies sobretot a les universitats catalanes, i molt especialment a tots i a cadascun dels rectors, el nom dels quals acaba de fer l'oferiment de l'acte el professor Caparrós. Gràcies també als organitzadors materials de l'acte. Gràcies, en definitiva, a tota la comunitat universitària. Gràcies, no cal dir, a tots els que he tingut la sort que col·laboressin directament amb mi en les diverses etapes de la meva vida universitària, sigui a la universitat mateixa, sigui a l'administració. Gràcies, evidentment, als amics Josep Anton Salvà, Gonçal Lloberes i Oriol Casasses, que, portats sense dubte per la llarga amistat que ens uneix, s'han referit a diversos aspectes de la meva activitat d'una manera tan amable i, no cal dir, exagerada. Gràcies a la meva família i molt especialment a la meva muller, la Maria Jesús, que per activa i per passiva
ha sabut ajudar-me de manera constant en el curs de la meva dilatada activitat universitària i política. He de reconèixer que he tingut la gran sort de poder presenciar des de llocs privilegiats els grans canvis que afortunadament s'han produït en el sistema universitari de Catalunya. Sense voler entrar en detalls, recordo ara la trista universitat de la immediata postguerra civil, a la que vaig accedir l'octubre del 1939, i els esforços que en determinades càtedres, malgrat tot, i laboratoris, es feien amb uns mitjans limitadíssims per tal de poder mantenir una activitat digna. En un d'aquests laboratoris, la càtedra de farmacologia del professor Valdecasas, a la Facultat de Medicina, vaig tenir ocasió de conèixer, entre altres persones, dues que afortunadament es troben avui aquí entre nosaltres. L'amic Josep Anton Salvà, que ja s'hi ha referit, i un metge, llicenciat feia poc, que no va pas fer massa carrera com a metge pràctic, però que en canvi va arribar president de la Generalitat. Vaig ser també testimoni del boom dels anys 60 i de la creació de dues noves universitats, la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat Politècnica de Catalunya, aleshores encara Universitat Politècnica de Barcelona. I retornat a casa, a l'Autònoma, l'any 1970, després d'un parell d'anys per Cadis i València, vaig tenir ocasió, amb molts altres companys, de participar en els moviments que reclamaven pel nostre país una universitat, tal com acaba de dir el doctor Coparrós, autònoma, democràtica, científica i catalana. Integrat ja després al govern de la Generalitat com a conseller de Sanitat, he pogut ser testimoni privilegiat de l'aprovació i l'aplicació i les conseqüències de la llei de reforma universitària, dels traspassos de les universitats catalanes a l'administració autonòmica i de l'interès que el nostre govern hi va concedir, no tan sols incrementant de manera remarcable les aportacions econòmiques, sinó també apostant pel creixement del sistema i iniciant ja els estudis preparatoris l'any 86-87 del que se'n deia aleshores la quarta universitat. A partir de 1988, primer com a conseller d'ensenyament i després com a comissionat per universitats i recerca, he pogut seguir encara més de prop la creació de 5 noves universitats públiques i el reconeixement d'una de privada. Tots aquests grans canvis quantitatius han estat deguts, sens dubte, a una conjunció de factors. És evident que sense un esforç econòmic per part de la Generalitat, un esforç molt important, no haguessin estat possibles. Però no és menys cert que la contribució entusiasta de tota la comunitat universitària han estat tant o més importants. Per això, tal com ha fet moltes vegades el molt honorable president, m'és molt grat i molt fàcil de posar en relleu aquest gran i reeixit esforç, tot agraint una vegada més aquesta col·laboració que tant ha facilitat la meva tasca al front del Consell Interuniversitari de Catalunya. Però al meu entendre, tant o més importants que els canvis quantitatius han estat els qualitatius. L'ampliació de l'oferta, ensenyaments per cicles d'un centenar de titulacions, ensenyaments no presencials, centres de formació continuada per postgraduats, la diversificació de l'alumnat, ja tenim més dones que no pas homes en el conjunt de les universitats, cada vegada és més gran el contingent de persones d'una edat superior a la considerada habitual, la millora de la qualitat de la docència en especial pel que fa als ensenyaments pràctics, un gran progrés pel que fa a l'extensió, la profunditat i la qualitat de la recerca i molt especialment, i voldria insistir sobre això, el reforçament cada dia més gran de la interrelació universitat-societat. La institució universitària sempre ha tingut una gran importància en el si de les societats civilitzades, des que es va crear la primera universitat. Però, sens dubte, en el món modern aquesta importància encara s'ha incrementat. Una publicació recent, el Memoràndum sobre Ensenyament Superior a la Comunitat Europea, assenyala textualment que la formació impartida a l'ensenyament superior no hauria de tenir només com a finalitat l'obtenció de nivells més elevats de qualificació personal, sinó també el foment de l'opinió personal, la creativitat i l'esperit crític, i hauria d'atorgar la capacitat de superar les barreres existents entre les matèries, les cultures i els països. I seguidament afegeix: els sistemes de formació i educació
són el principal determinant del nivell de productivitat industrial d'un país i, per tant, de la seva competitivitat. I en una publicació recent de l'Institut Català d'Estudis Mediterranis, Catalunya a l'horitzó 2010, en contemplar diversos escenaris possibles per d'aquí 15 anys, remarca que el més favorable de tots, el que defineix com a Catalunya motor d'Europa, requereix textualment una política rigorosa que, entre altres coses, permeti dotar-se d'un veritable potencial en recerca més desenvolupament i de millora de la qualificació de la mà d'obra, condició essencial per la transició que s'ha efectuat entre una economia industrial d'ahir i una altra molt més instal·lada sobre activitats d'un alt valor afegit. La universitat, doncs, en aquesta societat postindustrial o de la informació que presideix el canvi de segle, és un instrument molt necessari, com sempre, per la transmissió del patrimoni cultural i per la realització personal dels nostres conciutadans. Però és també una eina absolutament essencial si volem que el nostre país, Catalunya, jugui un paper important en el concert de les nacions europees. El nostre món és el món, ha dit moltes vegades el president Pujol, i per això cal concedir al nostre sistema universitari tota l'atenció i l'ajut que necessita. I en una reflexió final, ens podíem preguntar: el conjunt de les nostres universitats estan suficientment preparades per afrontar aquest repte importantíssim, vital? Tots sabem que en els darrers anys hem fet grans progressos, certament. Però hem també de tenir la valentia i l'honestetat de reconèixer que encara no estem en conjunt al nivell que caldria i que voldríem, si volem i ho volem, ser competitius. Podríem admetre que estem aproximadament a mig camí. Però ens falta encara formar més diplomats, més llicenciats i més doctors, i especialment en el camp de l'enginyeria, i dedicar encara molts més recursos a la recerca. Per aconseguir tot això cal que l'esforç que tothom ha fet durant els darrers 15 anys segueixi amb la mateixa intensitat com a mínim 15 anys més. Estic segur que per part de totes i cadascuna de les nostres universitats existeix la decisió de seguir per aquest camí. I espero i confio que l'administració, malgrat els gravíssims problemes pressupostaris que ha d'afrontar, concedirà a l'ensenyament superior els ajuts necessaris per tal d'assolir, com més aviat millor, un nivell veritablement europeu. Que així sigui. Moltes gràcies per la vostra atenció i per la vostra assistència en aquest acte que per mi tant representa. Senyor rector, senyor alcalde, senyors rectors de les restants universitats catalanes, autoritats, senyores, senyors, i sobretot, molt especialment, benvolgut amic Laporte. Vostès han notat que a mi no em surt això d'honorable senyor Josep Laporte, no pas perquè no ho sigui amb un alt grau, sinó perquè sempre tota la vida li he dit doctor Laporte, que això naturalment té les seves arrels en una, en la nostra biografia, no? Voldria dir també abans de començar que el senyor rector m'encarrega que els aparteixi que després de les meves paraules hi ha unes cançons de l'Eduard Toldrà que cantarà la... la Montserrat Martorell. Bé, m'ha advertit que els digués això. Bé, dit això, i reiterant novament la meva disculpa, no tant únicament ara ja, perquè ho he fet abans, pel fet d'haver arribat tan tard, d'una manera, crec sincerament, que justificada, però em disculpo també perquè avui era un dia d'aquells en els quals hauria hagut la pena que jo hagués tingut, encara que haguessin sigut 20 minuts, per preparar unes paraules, allò que se'n diu ben confegides, perquè la persona que homenatgem s'ho mereix. Però no ha estat possible, i per tant em permetran que simplement es digui unes paraules una mica sobre el que ha estat
la nostra relació i l'aportació que el doctor Laporte ha fet en el país, no? A uns aspectes concretament, perquè altres s'han dit dels quals jo no entraré. Jo remunto ara que a finals del mes de març de l'any 1980, després de les primeres eleccions, jo havia de pensar a veure quin govern faríem, no? El primer govern de la Generalitat ja definitivament restablerta, no? I em sembla molt recordar, gairebé estic segur que va ser així, que va ser precisament en Miquel Roca, aquí present, que em diu, home, un home que podria ser conseller de Sanitat, potser podria ser, potser voldria ser-ho, en Laporte. Dic que potser podria ser o potser voldria ser-ho, perquè Laporte era un home que no era del nostre partit, era un home políticament independent i tampoc havia manifestat en cap moment, excepte en un aspecte concret, cap vinculació directa amb nosaltres, excepte en una, això sí, i és de que havia sigut sempre un gran i fervorós catalanista, a part, naturalment, de les seves conviccions democràtiques i el sentit que tenia de societat oberta, etc. Però no havíem tingut una relació política amb ell. Però bé, li vàrem parlar d'això i ell ens va acceptar i ens va fer un gran servei. I jo crec que va fer, sincerament, un gran servei al país. Jo fins aleshores, bàsicament, amb Laporte havia tingut unes relacions que venien d'aquesta època que ja he esmentat, en què vàrem coincidir ell com, naturalment, amb un nivell molt més important que jo en el laboratori del doctor García Valdecasas, en el qual també hi havia el doctor Salvà. Èpoques que van ser una mica difícils, no solament perquè, com ells han recordat, realment els laboratoris treballaven en aquella època, me'n recordo prou bé, amb unes condicions de precarietat extraordinària, concretament aquell, tot i que, naturalment, el fet de tenir gent al davant, com sap el propi doctor García Valdecasas, de gran qualitat científica i, a més, molt disciplinada, per dir-ho així, doncs permetia treure suc del poc que es tenia, no? També el recordo a l'època en què jo havia estat treballant en la indústria farmacèutica, doncs que havia vist algunes vegades els laboratoris del doctor Esteve, i aprofito, doncs, veig que també aquí hi ha representació de la indústria farmacèutica, concretament del laboratori, aquests havien sigut els contactes que jo havia, bàsicament, havia tingut amb ell. Ara, encara que haguessin estat contactes tan superficials, sempre havia quedat molt ben impressionat per la seva qualitat personal, la seva qualitat científica, el seu rigor. El seu senyoriu, el doctor Laporte és un senyor, allò que se'n diu és un senyor. El qual és important, això, és un senyor. També recordo encara, i perdonin ara, perquè no es porta una cosa ben preparada, doncs aleshores el record personal domina molt, però bé, tampoc no hi fa cap nosa, no? Recordo una altra vegada, una tarda, que jo casualment era a Madrid, no sé per què, devia ser l'any 66 o 67, havia sempre, suposo que vostès admeten que de vegades hi hagin certes expansions d'aquest tipus. Bé, doncs aleshores el doctor Laporte va entrar com a conseller de Sanitat i ens vam entendre molt ràpidament i més enllà, evidentment, del que era el fet bàsic, diguem-ne, de la nostra capacitat d'entesa, que era el catalanisme, era el nacionalisme del doctor Laporte i el meu propi també, i el del nostre govern. I va portar, aleshores, ja ha portat durant una pila d'anys, això que dèiem abans, prestigi personal, una imatge positiva en general, una imatge de modernitat, d'innovació, fins i tot també aquesta imatge de senyoriu en les coses, i ha portat el prestigi de la seva carrera universitària i ha portat una gran qualitat humana. Això li ha reconegut tothom. Això explica també que hagi pogut exercir durant 15 anys tres càrrecs de tanta responsabilitat i tan difícil d'agafar-se els dits com són: la Conselleria de Sanitat, la Conselleria d'Ensenyament i el Comissionat d'Universitats. Cadascun d'aquests càrrecs és apte en poc temps de cremar a un conseller. I més perquè la política que es va fer a Sanitat i que se segueix fent avui, i també Ensenyament i també Universitats, no va ser una política rutinària. Per exemple, nosaltres en Sanitat, a l'època ja del doctor Laporte i també avui, doncs vàrem diguem-ne, no seguir
el que eren les idees dominants. Les idees dominants eren, concretament en sanitat, per exemple, una anul·lació del que amb naturalitat a través de la història s'havia anat construint a Catalunya, que era un tipus de sanitat en la qual anava molt encavallades, en fi, l'aspecte públic però també l'aspecte privat. Tota aquesta gran quantitat d'hospitals que nosaltres tenim a Catalunya, que no són directament dependents de l'Institut Català de la Salut, que tampoc no són estrictament privats, sinó que són hospitals doncs, de patronat, l'hospital de Parc Taulí de Sabadell, l'hospital de Vic, l'hospital de Mataró, l'hospital de Sant Jaume de Calella, tots aquests hospitals que tenim, l'hospital de Valls, hospitals concretament de la ciutat de Barcelona, una pila també, això, de fet, segons les idees de l'època, havia de desaparèixer. I s'havien de convertir en hospitals, en el sentit més estricte de la paraula, allò que se'n diu d'estat i de funció pública, absoluta i total. I això era el que dominava, era el que dominava, que tothom aplaudia, per cert, i que, o que menys aplaudia la gent que en aquell moment semblava que hi entenia, o bé que tenia més poder polític o més prestigi polític i més imatge pública. No? Bé, resistir aquesta tensió o aquesta pressió no va ser gens fàcil, i fer les coses de tal manera que el nostre model català, que avui per cert és posat, per exemple, és com a exemple, doncs a moltes revistes estrangeres, moltes revistes internacionals, no solament sobre sanitat, sinó sobretot sobre organització sanitària, doncs en parlen d'aquest model, i en parlen molt, molt positivament. És aquí que de tant en tant sorgeix alguna crítica, i ara mateix doncs, està a l'ordre del dia diguem, tornar a criticar aquest nostre sistema, que ha donat un bon resultat, que amb els ajuts que se li han injectat ha permès un alt nivell, que ha permès que Catalunya, ja no els ho diré, hi hagi una xarxa hospitalària comarcal excel·lent, excel·lent en quant a qualitat, però a més en quant a densitat geogràfica, i ara no faré un número que m'agrada molt fer, que és començar explicant l'Hospital de Viella i anant fins a l'Hospital de Figueres i després anant baixant fins als dos hospitals de Tortosa, estiguin tranquils, no els hi faré aquest número perquè dura 5 o 6 minuts d'anar-lo explicant tots un per un, no? Bé, però bé, això s'ha fet i això es va fer, ho va fer bàsicament en la Porte i ho va fer molt bé. I després va passar en un altre departament que pot cremar molt fàcilment un conseller, que és el Departament d'Ensenyament, i també va dur a terme la seva tasca amb eficàcia. I finalment, per acabar-ho d'arreglar, doncs vostès m'admetaran que si després de tot això encara com a torna, dius, no, mira, doncs ara polítiques d'universitats, doncs acaba de configurar una carrera política, diguem-ne, en la qual en cap moment s'ha evitat el risc. Jo vull recordar que a Catalunya hi havia 3 universitats, que ara n'hi ha 8, 9 m'he dit, si comptem la Universitat Oberta de Catalunya. Vull recordar que hi ha hagut una millora important del nivell universitari. Jo ja sé que tant en el camp de la sanitat, com en el camp de l'ensenyament, com en el camp de la universitat, els camps en els quals repeteixo, doncs durant 15 anys ha estat actiu el doctor Laporte, moltes vegades això es nega. Ara mateix estem en plena, no sé si tot just comença una campanya precisament per mirar de desprestigiar el nostre sistema sanitari. I aquesta tarda mateix suposo que en tindrem algun exemple en el Parlament de Catalunya. Però de la veritat és que aquesta millora ha existit. Per cert, si de passada, aquests atacs que tant en tant es fan contra algun conseller, també el seu moment es va fer contra Laporte, no? Tant en tant dius, ara van per aquest, ara en aquests moments ja els anuncio que van per Trias, molt bé. I aleshores això consisteix, entre altres coses, en anar a visitar el porter de la casa i fer-li preguntes sobre quan entra, sobre quan surt, això va així. Jo havia fet fotografies de la casa, anar a mirar el registre de la propietat, saber si allò va heretar de la mare o del pare, si va pagar els drets reals o no els va pagar, doncs saber qui li va doncs, arreglar el jardí, etc. Vull dir, doncs anar per presentant... No riguin, no, això va així. Anar presentant per tots els hospitals i preguntant això i allò i el de més enllà, i ser el constructor amic d'aquest o de l'altre, si el doctor Trias... És veritat que ve d'una família benestant o no, és un home que ha fet els diners d'ençà que és conseller, etc. Bé, ara toquen en Trias. Bé, després un altre dia tocarà amb un altre, però malgrat el seu prestigi, això en un determinat també li va tocar,
en el doctor Laporte. Tu te'n recordes prou bé? Hi havia un moment que, doncs, el qual a mi em va arribar a estranyar, i evidentment va ser un atac que va fracassar amb una certa facilitat, precisament perquè ell, doncs, tenia aquest suplement, que no tothom té i que molts no tenim, aquest suplement, diguem-ne, d'elegància, per dir-ho així, a la manera de fer, jo diria que inclús físicament ha estat un home francament elegant, segons diuen, no? Bé, d'elegància, de senyoriu, d'home, doncs, amb un historial brillant i molt ben considerat, oi? Que feia que realment aquestes embestides, doncs, fracassessin més facilitat que no pas en altres casos. Però bé, tornant al que dèiem, jo l'únic que volia subratllar és això: tres grans responsabilitats: sanitat, ensenyament i universitats. Els quals durant aquest període, i sota la responsabilitat temporal, evidentment, però llarga, en cas d'ensenyament durant 8 anys seguits, del doctor Laporte s'han fet grans progressos. Fa l'efecte que seria bo que això es reconegués. I no vull per fer homenatge a Laporte, sinó en general, no? Perquè aquest progrés és tan evident que negar-ho és anticientífic. Vostè, que són gent de la universitat, vostès, abans d'entrar dintre d'aquest joc que consisteix en dir tot és un desastre, tot va malament, escolteu, cada dia anem darrere, sabem com els crancs, que anem... Tot això, com que vostès són científics, vostès no tenen dret a fer això. Vostès no tenen dret a fer això. I vostès, els més joves, doncs, que llegeixin, que estudin, que mirin el que és la universitat, no! A l'època teva i meva del laboratori del doctor Quatrecases, no, a Valdecases. Això és una altra història, de Barcelona. Això és una altra història, això del doctor Quatrecases. Si no cal anar tan lluny, no, vull dir, molt a prop, no? Vostès, que són científics, tenen l'obligació de parlar amb rigor. I per tant, segons quines afirmacions es fan, doncs vostès no les poden. Segurament poden fer d'altres i dir, escolteu, falta això, i falta allò, i falta el més allà, això s'ha enfocat malament per aquí, això s'ha enfocat malament per allà, segurament que sí. Segur que sí. Però, ja ho ha dit el mateix doctor Laporte, a la meitat del camí, molt bé. Però, de tota manera, aquest progrés, jo insisteixo, no és per posar-me cap medalla a mi, sinó perquè estem homenatjant el doctor Laporte, que ha estat a primera línia 8 anys de sanitat, 8 anys d'ensenyament i 3 anys concretament d'universitat. Els farmacòlegs heu estudiat moltes coses, però la meva tos no me l'heu acabat de curar mai. Bé, el cas és que jo ja entenc, i sí que m'agradaria fer una referència ara, perquè això també fa referència, també va per en Laporte, que al costat d'aquests fets objectius, que ningú seriós no té dret a ignorar, ni a silenciar, ni a deformar, hi ha altres coses. Hi ha, primer, les insuficiències, ja ho he dit. Hem avançat, però anem a meitat de camí. Segon, aquest enfocament no és prou bo, això sí que és vàlid. I després encara hi ha una altra cosa molt important, i és que al costat dels fets mensurables hi poden haver sentiments i sensibilitats, hi poden haver percepcions subjectives, hi poden haver imatges que no responguin ben bé en aquests fets objectius, que no encaixen en aquests fets objectius, que no assumeixin, que no siguin capaços, diguem-ne, d'integrar aquests fets objectius, positius. I aquests sentiments, aquestes sensibilitats, també són reals, i per tant, també són científics, no? També és científic, això, i també és científic tenir-ho en compte, ja ho admeto. I bé, i amb tot això hem de treballar. El que vull dir només és que, precisament, per completar aquests fets reals, objectius, mensurables i innegables, i que, per tant, amb rigor científic i amb honestat científica no poden ser negats, però que per aconseguir que això, doncs, no quedi, per dir-ho així, massa, diguem-ne, alterat negativament des d'una perspectiva de confiança col·lectiva, per aquests altres sentiments també reals, de vegades reals perquè objectivament ho són, i altra vegada reals per percepció, que no són tan positius, precisament per aquestes coses és quan ens ha anat també disposar, per poder contrarrestar això, disposar de persones que tinguin l'autoritat moral i el prestigi i l'alta consideració que ha tingut concretament el doctor Laporte. O sigui que jo, com a president de la Generalitat, com a president de Catalunya, doncs lamento molt que, en fi, no podem seguir comptant tan directament, perquè també seguim comptant, amb aquestes aportacions
de la Porter, a part de les que són, diguem, objectives que es reflecteixen amb aquesta llei, amb aquest decret, amb aquest pressupost, amb aquesta aportació de capital humà, de prestigi, diguem-ne, d'actitud digna, jo dic, repeteixo altra vegada, d'elegància, que és tan important també tenir-la, que no puguem seguir-ne comptant del tot, perquè de tota manera poc o molt, i seguim comptant. Ell ha estat un home eficaç i ho seguirà sent, encara que sigui d'una manera, diguem-ne, diferent. En tot cas, i per acabar, jo volia dir, Laporte, doctor Laporte, honorable senyor Josep Laporte, jo volia dir que per mi personalment, com a president de Catalunya, ha estat un honor poder treballar amb una persona com tu, però sobretot per mi i pel país poder disposar d'una persona com tu i poder-ne disposar encara ha estat i és un luxe. Moltes gràcies. Thank you.